ens ha fet molt de goig poder venir aquí, ara que s'ha recuperat aquesta festa, que no només és a Balaguer, sinó que és jo crec que el conjunt de Catalunya la coneix i la viu. Jo no hi havia participat mai i la veritat és que està molt bé. Tot el que sigui recuperar aquest esperit de participació, de festa, de civisme de la gent, jo crec que és molt positiu. Nosaltres aquí a Balaguer estem molt esperançats amb la Gemma Trilla, molt esperançats. Avui he pogut compartir la baixada amb ella, persona carregada d'il·lusió, s'ho estima, ho coneix, i per tant és aquest projecte nou que nosaltres presentem a Balaguer. Per tant tenim tota la il·lusió, tota l'esperança, té tot el nostre suport.